A diferència del que seria una guia turística que està pensat per la gent de fora, és un llibre que està pensat per nosaltres i no és una guia tant de l'actualitat sinó de la història. Però vaig directament a pel tema, a la història curiosa, a coses desconegudes que dius, com això no m'ho havien explicat abans. El lloc on estic assegut, a les escales de la plaça del Rei, per aquí va baixar Ferran el Catòlic el 1492, a una recepció que hi havia, i un pagès que hi havia, que es deia Joan de Canyamà, se li va tirar a sobre amb una espasa. És un llibre que surt d'un blog, que és una cosa molt estranya, allò que diuen les noves tecnologies acabaran matant el paper, doncs en aquest cas és al revés. I és un llibre que no només l'he fet jo, perquè en part l'ha fet també tota la gent que ha entrat a altres Barcelones, m'ha comentat coses, m'ha dit, escolta, que això no sé què, he descobert que m'han dit una història, m'envien un mail, pots investigar-me això? El que hi ha darrere és la tècnica de tota la vida historiogràfica, anar a arxius, consultar bibliografia. Una de les històries que més rebombori va tenir va ser la d'una que es diu cultura escatològica, que parlo de com està al moment la cultura escatològica al segle XIX a Barcelona. Des de la literatura, amb llibres com Les virtuts del cagar, o passant per la toponímia, el cagalell, el mar d'ençà. És un tema infinit. El meu objectiu a curt termini seria, ja que he començat, que he tingut bona acollida, intentar no frenar, seguir documentant-me, i a la llarga, si pot ser al final, acabar treballant del que m'agradaria, que és professor de secundària.